més enllà de la importància vital que té donar sang per garantir la vida de les persones, perquè donar sang és donar vida, doncs això va vinculat a una experiència que és molt positiva per al donant i que va associada a uns valors que ens identifiquen com a ciutat i com a societat, no? Uns valors d'altruisme, de solidaritat, de generositat i de prioritzar la vida per davant de qualsevol altra cosa. Doncs és amb aquests valors que ens identifiquem, i no només ens identifiquem, sinó que ens en sentim orgullosos com a ciutat i com a país.